Haver vingut és tema sí, per presentar el programa de festes i en primer lloc el que voldria dir del programa és que el que s'ha intentat és ampliar i que n'hi hagi una major diversitat en les festes de Borriana. És un primer pas i perquè portem poc de temps, però en intenció d'ampliar a més coses al llarg dels anys. Aquest any n'hi ha una oferta molt més àmplia d'activitats i en primer lloc cal destacar que hi haurà una nova ubicació que és en la plaça La Mercè on es faran diferents concerts. Es farà el dia 6 de setembre un concert de grups locals. El dia 7 es farà un concert de grups en valencià i el dia 10 es farà un concert d'un altre grup de local de Borriana. El que s'intenta en això és ampliar com ja he dit, la diversitat i que n'hi hagi una major oferta en les activitats de Borriana per a que arribi al poble de Borriana. N'hi ha també en la mateixa ubicació, en la plaça La Mercè, es faran activitats infantils, a més de les tradicionals que ja es fan en el Mesón i també es fan en el Dia de les Paelles, s'ha ofertat, s'introdueix una nova activitat diferent per a que participen els xiquets i els pares. I aquesta activitat s'ha ofert el primer dissabte i el primer diumenge, que seran 5 i 6 de setembre, i el segon dissabte, que és el 12 de setembre. I serà en la plaça La Mercè per la vesprada, a partir de les 6, 6 i mitja, més o menys. Després també s'introduïxen activitats culturals, com és l'actuació de Ferran Gadea. És un actor en valencià que bé, se coneix també per actuat, entre altres coses, en l'Alqueria Blanca. I a banda, també cal destacar que n'hi ha el recinte de la festa, és una nova ubicació que serà en Novenes de Calatrava i cal també destacar que tots els dies serà gratuït, a diferència d'altres anys que s'ha pagat diversos dies. També hem volgut apostar per noves ofertes, com són les orquestes, que seran el dia 10 l'Orquestra Òxido, el dia 11 la Supermàgic i el dia 12 Avalanxa. I la resta de dies el que seran discomòbils. També, a banda de les novetats, el que es fa són els actes tradicionals que fins ara s'anaven fent, com és l'entrada de penyes, que es farà el divendres dia 4 a les 8 de la vespre i bueno, es començarà pel mateix, el mateix, en la mateixa zona i acabaran en l'Esclafit, així en la plaça de l'Ajuntament. També la desfilada de fanalets i bueno, destacar que el Mesón segueix en la mateixa ubicació, que és en la Terrassa Pallà, i els bous pues, fins ara són 17, igual que l'any passat, i ja està. O sigui, són les activitats. El que volem fer és que, a banda de lo que s'ha fet fins a d'ara, que s'ha mantès, el que volíem era afegir per a que aplegara a més gent del poble. I ja. A banda d'això estan també les diverses penyes que s'hi sumen, no? Sí, volem agrair també a les penyes de Borriana que ha hagut una gran participació per part d'elles i que a banda n'hi ha moltes penyes que celebren el seu 20 i 25 aniversari, com és la penya A tu què t'importa i també la de Caducats, que n'hi ha una gran participació per part de tots ells i bueno, entre altres, no? No, la batalla de flors finalitza, és l'acte que finalitza les festes i se fa a les 6 i mitja, com tots els anys, i una vegada finalitzat, és el castell de focs a les 9 de la nit.